contradictori. Un martell català a punt d'impactar sobre les tisores del Tribunal Constitucional. Aquest era el cartell dels actes de celebració de la Diada Cardedeu, i és que la possible retallada de l'Estatut de l'alt tribunal va centrar bona part dels discursos polítics. Com cada any, els 5 partits amb representació a l'Ajuntament van fer les ofrenes florals al monument que hi ha a l'Avinguda 11 de setembre. A banda de l'Estatut, la crisi econòmica, la pujada d'impostos que impulsa el govern de Zapatero, l'acord de finançament del mes de juliol i la consulta popular sobre l'autodeterminació també van ser tema recurrent dels discursos que es van poder sentir durant l'acte de celebració de la Diada. Entre Parlament i Parlament va aparèixer un grup de veïns del barri de l'Estalvi per protestar contra la zona vermella instaurada en aquesta zona. Tot seguit, el pubillatge de Cardedeu, que s'estrenava després de la renovació durant la Festa Major, va hissar la bandera catalana. L'agrupació coral cardedeuenca va acompanyar amb el cant de la senyera. I per tancar l'acte, el públic va entonar els Segadors, l'himne nacional de Catalunya. Bé, enguany, un dels punts més interessants de la CUP és el referèndum per l'autodeterminació que es farà aquest proper diumenge a Arenys. La CUP ja estem involucrats al màxim, en som culpables en bona part, i pensem que hem de fer esforç a tots nivells perquè surti bé. No en tant, no és massa important el resultat, sinó la forma i les maneres de fer-ho. Enguany, aquest 11 de setembre, per Esquerra s'evidencia cada vegada més que el model regionalista estatutari d'autonomisme ha tocat fons, ja no hi ha sortida. La retallada de l'Estatut, la sentència del Tribunal Constitucional que està al caure, que posa en qüestió per davant la voluntat del poble català, que es va manifestar un referèndum, i el finançament injust, tot i que l'acord del juliol és el millor acord que hi ha hagut fins ara, però no resol ni l'espoli fiscal, ni el diferencial, ni donar els recursos per poder prestar els serveis públics en qualitat. Amb la qual cosa, per nosaltres, s'evidencia que l'autonomisme ha finalitzat. Veiem que hi ha dos grans temes que preocupen avui i que marquen una mica la Diada. La primera seria la sentència que sembla que ha d'arribar del Tribunal Constitucional per fer una retallada al que el poble de català va aprovar amb la seva gran majoria. Si realment es tira endavant això, canviaran molt les regles de joc i farà que el poble català perdrà tota la seva autoritat. La segona, i la situació que ens trobem avui la majoria quasi dels catalans, la situació de crisi econòmica, i aquesta diada també està marcada per això. Moltes llars catalanes troben que s'estan perdent llocs de treball, les empreses estan tancant, i veiem que els governants que avui representen les institucions tant de la Generalitat com del govern espanyol no estan duent mesures per fer front a aquesta situació econòmica tan crítica. Els temes destacables són l'Estatut, que ja sabem que està en tràmit en el Tribunal Constitucional, de tota manera cal esperar a veure quina serà la sentència. De moment és fer una polèmica, diguéssim, que encara no cal. Ja veurem quina serà aquesta sentència. Després, evidentment, tot l'11 de setembre és la nostra identitat nacional, el que hem de posar de manifest, i finalment la crisi econòmica. En un any on, com estem, hem de parlar de crisi econòmica, però sobretot de les mesures per sortir-ne, i per sortir-ne a Catalunya quan més aviat millor.